Avui fem una amanida amb molt poca feina perquè ja tenim tots els elements cuits. És una amanida de pasta, qualsevol tipus de pasta que vulgueu, amb remolatge, ou dur, llenties i menta. El primer que heu de fer, si no teniu cuita la pasta, òbviament, és bullir-la, refredar-la i posar-la en un tàper. I ara la barrejarem amb les llenties i després tallarem la remolatge. A part dels ingredients que us hem mencionat al principi, hi afegim també tàperes, llimona confitada i piparres. I aquí tenim aquesta amanida que l'hem anat modificant mentre l'anàvem fent i que porta pasta, un ou dur, una remolatxa grossa, llenties pardines, olives verdes ben picadetes, tàperes, una mica de piparres i també mitja pell de llimona confitada. Això perquè ja ho tenia a la nevera, no cal que ho poseu. En qualsevol cas, una amanida ben fresca per a l'estiu.